passat molt bona estona. El fet d'estar molt a prop dels personatges ha estat, no sé, molt íntim. A mi m'ha encantat. Ens ha encantat, no, està molt bé, molt bé. Explica... Podem dir què explica, no? Pues explica dues històries que es lliguen i tenen a veure. Però no trenca bastant al final, i molt bé. Sí, m'agrada molt. Jo m'he sentit identificada amb moltes coses de l'espectacle, que això està molt bé perquè t'afecta i et modifica. I amb el vocabulari que utilitzaven i les expressions és que és el que trobes al carrer. Exacte. I han fet una parella més amb el fi més tradicional, potser, i els altres com més bohemis, més músics, artistilles. No, molt bona, molt bona. Melodia. Relacions de parella, que trobes molt properes, i està molt bé des d'un punt molt sincer i molt divertida. Molt divertit. Era de l'Eloi d'Andrés. Feien molt bona parella. És que era com la música que sona. Estaven passant un balle, com diria l'Andrio, però han remuntat i han pogut pujar junts l'Everest. Molt bé, ho han fet molt bé. Així que veniu que us ho passareu molt bé. Os lo aseguramos. I ells estan fantàstics, ells i elles, estupendos. Estupendos.